Al balcó del Mediterrani ha viscut aquest cap de setmana un dels moments més especials de Santa Tecla. Allà s'hi va fer la ja tradicional rebuda per totes les persones que participen a la festa per a tothom. Aquesta iniciativa conjunta de l'Ajuntament de Tarragona i Dow Chemical arriba enguany a les 32 edicions. Són ja més de 3 dècades en què s'aposta per no deixar ningú enrere per la festa major. A la rebuda de la festa per a tothom hi van participar la geganta Frida, el gegantó de Sant Rafael, el gegant Martí de Premià de Mar, els gegants de Port de Tarragona i els nanos nous de Tarragona. Forma part de l'ADN de Santa Tecla. Vostè és com a un dels agents principals. Cloure aquesta segon ball, aquesta ball en solitari. Què no podem perdre? Què hem d'anar? A qui hem d'acompanyar amb aquesta penya?